Hola, soy la Escuela Montagut de Cuarta Primaria. Yo me estudié en la artista Frida Kahlo. És una pintora mexicana molt important del segle XX. Va patir una malaltia amb els 6 anys i va tenir un accident molt greu amb els 17. Aquests fets van provocar que estigués molt de temps al llit i allà és quan va començar a pintar. Va pintar molts autorretrats i un dels seus quadres més famosos és Viva la vida. Nosaltres ens vam estirar al terra com ella i vam fer les nostres obres.